Hola, molt bon dia a tots. Senyor president, moltes gràcies. Senyores i senyors diputats, bon dia. Moltíssimes gràcies per les seues paraules de benvinguda i de veres que per a mi és un plaer el estar així, el poder comparèixer i, en definitiva, el poder treballar pel bé dels valencians i de la Comunitat Valenciana, que és, com entenc, este privilegi que és el poder treballar, en el meu cas, per la cultura, per l'esport i pel turisme de la Comunitat Valenciana. Encantada, és de veres que li agraeix les paraules i que me sent com en casa i vull que en mi vegin, des d'avui i per sempre, a una persona disposta a complir la seva obligació, que és treballar pels valencians, perquè així ens ho han demanat en totes les seues facetes i sempre a la disposició de tots vostès. Bueno, comparezco en una comisión parlamentaria por primera vez como consellera de Turismo, Cultura y Deporte y lo hago en esta, como bien decía el presidente, en la Comisión de Coordinación, Organización y Régimen de las Instituciones de la Generalitat, para dar respuesta a la solicitud registrada por el Grupo Parlamentario Esquerra Unida y sus diputados Marga Sanz e Ignacio Blanco, y es un honor compartir esta primera comparecencia en comisión con el parlamentario más veterano de esta Cámara y, bueno, y le agradezco, como ya he compartido con ustedes, esta cariñosa bienvenida que de verdad se recibe muy bien, sobre todo en estas primeras comparecencias. En esta comparecencia se solicita, y leo textualmente el documento oficial, lo que no significa que comparta su contenido, simplemente transcribo la literalidad, que se explique la decisión del Consell de impedir a las televisiones retransmitir en directo el discurso de dimisión del presidente de la Generalitat, Francisco Camps. He leído entrecomillado el texto de esa petición. El hecho de que hoy vayamos a hablar de este tema revela un poco una obsesión por continuar configurando la agenda política en torno a cuestiones que están ligadas a hechos que han ocurrido en un pasado reciente, pero en un pasado en definitivo, y que entendemos en este caso concreto que pueden tener un interés relativo para los ciudadanos. Pero, lógicamente, mi obligación es contestar a este requerimiento y muy gustosamente así lo voy a hacer. Señoría, antes de entrar en la materia propiamente dicho sobre las decisiones que se adoptaron aquel día en el ámbito de la comunicación institucional a la que hace referencia y que menciona usted en su solicitud, si me permite, le voy a introducir una pequeña reflexión. El discurso que realizó en ese momento el presidente de la Generalitat, Francisco Camps, fue el discurso de la honestidad, de la generosidad, del sacrificio personal de un presidente que tomaba una decisión para no perjudicar a la Comunidad Valenciana, a un proyecto que él encabezó y que presentó 2 meses antes ante todos los ciudadanos de la Comunidad Valenciana, y un proyecto y persona, su persona, que fue mayoritariamente apoyado por la sociedad valenciana, como todos ustedes conocen perfectamente. Fueron unas palabras en las que el presidente Camps quiso transmitir sus sentimientos a todos los valencianos, castellonenses y alicantinos, que apenas unas semanas antes habían confiado en él y en el proyecto que presentaba el Partido Popular por tercera vez, y que de manera abrumadora le habían dado el respaldo para continuar desarrollando su gobierno. ¿Y por qué hago esta reflexión? Porque es obvio que con esta importancia que he querido, por eso digo que es una reflexión, compartir con ustedes, la difusión de este discurso era esencial para que todos los ciudadanos de la Comunidad Valenciana conocieran de primera mano el porqué de ese ejercicio de responsabilidad que estaba realizando en esa comparecencia, en esa dimisión, el molt honorable president. En todo caso, y por centrarnos directamente en la solicitud de su comparecencia, quiero comenzar exactamente por el principio, por la formulación de la misma, que, si me permita, quiero explicarle por qué razón considero cuanto menos inexacta. Retransmitir en directo un acontecimiento de ese tipo requiere, como conocen, una infraestructura técnica bastante compleja y una infraestructura que requiere también de un tiempo de desplazamiento y de montaje. Y hago una breve descripción. Para una conexión en directo vía satélite, las necesidades mínimas imprescindibles son una DSNG, un vehículo dotado de capacidad para subir la señal al satélite, su propio conductor, el personal técnico, el personal de producción para la gestión de esa reserva del segmento, de la coordinación del origen y destino de la señal, la solicitud del segmento disponible en satélite, desde el que se tenga cobertura en el punto donde se ubique este vehículo lanzadera. Además,
Dependiendo del punto donde se produzca el evento, hay que colocar la cámara, lanzar cable hasta el emplazamiento del vehículo y, por último, es necesario un permiso de aparcamiento en la vía pública para esta lanzadera, para este vehículo. Existen, por tanto, unos tiempos hasta que el proveedor confirma la disponibilidad, facilita las coordenadas del satélite para que se pueda subir la señal, y también hay un tiempo físico de subida de la señal y de la bajada de la señal en destino. Eso sin contar que a la hora que se produce la convocatoria, pues también puede producir un pequeño retraso, simplemente por la facilidad o no de localizar y movilizar al personal. No es sencillo este procedimiento. La retransmisión en directo del discurso de dimisión de Francisco Camps no se realizó por parte de las televisiones porque la gran mayoría entendieron que no había tiempo material para poner en marcha ese dispositivo técnico necesario. Muy lejos de la sensación que quisieron transmitir algunos de que fue el Consell y su política informativa quien lo impidió. En la tarde del pasado 20 de julio, tan solo una televisión manifestó a la Dirección General de Relaciones Informativas su intención de retransmitir en directo la señal desde el Palau de la Generalitat. Una sola televisión. Y entendemos que esta escasa demanda ante un acontecimiento que he compartido con ustedes y estamos de acuerdo en que era tan importante para los valencianos, se produjo principalmente por una cuestión logística, ya que no había tiempo, no había suficiente tiempo material para preparar con las debidas garantías una conexión en directo de este tipo y las distintas emisoras eran conscientes de ello. Si les parece, señoritas, voy a intentar hacer una reconstrucción de los acontecimientos que se produjeron durante esos minutos previos a la comparecencia del presidente Camps para que tengan datos para valorar los sucesos ocurridos y las decisiones que en ese momento y en ese entorno se tomaron. Una vez el presidente Camps decide comparecer públicamente junto a los miembros de su gobierno y al resto de importantes cargos que le acompañaron, tanto la Secretaría Autonómica de Comunicación como la Dirección General de Relaciones Informativas se ponen inmediatamente en marcha para convocar a todos los medios. Por este motivo se envía la convocatoria a través de correo electrónico a más de 200 medios de comunicación de toda la Comunidad Valenciana, tanto prensa escrita, radios, televisiones, webs, revistas, etc. Este envío se realiza a las 16:26 de esa tarde del 20 de julio, cuando la comparecencia se va a producir a las 17 horas. Es decir, que los medios interesados en esa retransmisión en directo disponían de 34 minutos para realizar los preparativos que requiere una retransmisión de este tipo y que brevemente les he detallado hace un momento. Para evitar que ninguno de los medios no tuviera acceso a esta importante comparecencia, porque no pudiera o no tuviera en ese momento consultar el correo electrónico, y en concreto de algunas de las televisiones a las que hace referencia, se hace una convocatoria telefónica en la que se habla con los directores de los principales medios de comunicación. Es decir, que el área de comunicación del Gobierno, del Consell, actuó con rapidez para que la prensa estuviera convenientemente avisada de que el acto se iba a producir, y así lo demuestra el hecho de que no solo se hace esta comunicación vía correo electrónico para que llegue masivamente a todos los medios de comunicación, sino que se refuerza de manera telefónica. En un primer momento, el área de comunicación valoró la posibilidad de que fuera la propia Generalitat la que produjera la señal televisiva y ofreciera a los medios audiovisuales que la solicitaran, pero esta opción fue descartada por los propios técnicos que avisaron del escaso tiempo que disponían para llevar a cabo con garantías este trabajo. Estoy segura de que hubiera sido la mejor opción, repito, estoy segura de que hubiera sido la mejor opción, pero una vez más la imposibilidad de retrasar la comparecencia de una gran magnitud, pues llevó a desestimar esta iniciativa. Y volviendo al tema de las televisiones, desde que se produce la convocatoria, la primera y única televisión que manifiesta su interés por retransmitir esa comparecencia es Televisión Española, a través de la productora Oberón. Comunican los problemas que están teniendo para aparcar el vehículo en la lanzadera, ya que no habían tenido, lógicamente, el tiempo necesario para solicitar esa licencia de ocupación, etcétera. Y al límite de las 5 de la tarde se comunican directamente con la Dirección General de Relaciones Informativas para iniciar el montaje del dispositivo y para empezar a conectar cableado, etcétera. Todo lo necesario para la retransmisión, y justo en ese momento el presidente Camps iniciaba el discurso, por lo que ya no se pudo llevar a cabo dicho montaje. La colaboración del Consell con la única televisión que manifestó su interés por retransmitir la comparecencia pues fue total, y no se pudo llevar a cabo simplemente por una cuestión logística y no por otras
razones que se han querido extender públicamente. No hubo más, señorías. Esa televisión quiso emitir en directo la comparecencia y no lo hizo por las razones que les acabo de exponer. Se emitió, sin embargo, en directo por algunas emisoras de radio. Las imágenes llegaron rápidamente a las redacciones de todas las televisiones, que se hicieron eco, obviamente, inmediatamente. Es algo ya obvio que simplemente comparto de manera objetiva y como no podía ser de otra manera. Los valencianos estuvieron cumplidamente informados de esa decisión, que es de lo que se trataba, de la decisión que había tomado el presidente Camps, y eso es una realidad, y que la dimisión del presidente Camps, de Francisco Camps, no se ocultó a nadie y tuvo la repercusión mediática acorde con la importancia, obviamente, y el calado político del asunto. No quisiera acabar sin retomar ese planteamiento inicial, señorías. Los periodistas, las decenas de periodistas que aquella tarde acudieron al Palau de la Generalitat a cubrir esta importante noticia, pudieron trabajar con total tranquilidad y normalidad, pudieron cubrir la comparecencia, transmitir su contenido de forma inmediata a sus espectadores, a sus oyentes o a sus lectores, depende de cada medio de comunicación. No hubo, por tanto, ninguna instrucción para impedir a las televisiones retransmitir en directo el acto, no hubo ninguna instrucción. Solo se produjeron situaciones puntuales con alguna televisión que se resolvió de la forma que les acabo de relatar. Y no quisiera, señorías, alargarme más porque creo que todo lo que podía aportar, que era la explicación objetiva de todo lo que sucedió aquella tarde, lo he expresado ya en esta mi primera intervención. Si me permiten, únicamente dos reflexiones más para acabar. La primera es que si alguien tenía interés en que esta comparecencia se retransmitiera en directo era el propio presidente Camps, porque era una forma directa de hablarles a los ciudadanos y en esa comparecencia les trasladaba una difícil decisión. Quería hablarles a los ciudadanos, hablarles con el corazón y decirles que su dimisión era la única manera de eliminar los obstáculos para que el proyecto que los valencianos, muchos valencianos habían votado unos días antes, pues siguiera adelante con fuerza, tanto para la Comunidad Valenciana como para el resto de España. Y la segunda es que, bueno, me gustaría poner encima de la mesa un pequeño ejercicio de responsabilidad a todos los grupos, y digo a todos, incluyendo por supuestísimo a todos, para que intentemos que los debates políticos en esta Cámara, pues bueno, realmente acaben dando respuesta y solución a los problemas que los ciudadanos nos plantean cada día. Así lo entiendo yo, así estoy segura que lo entienden ustedes y así entiendo que juntos vamos a plantear debates que realmente van a dar respuesta y solución a los ciudadanos y, por supuesto, a su entera disposición. Muchísimas gracias, señorías. Gracias, presidente. Gràcies a vostè, senyora consellera. En representació del grup parlamentari Esquerra Unida, que és qui ha sol·licitat la compareixença, té la paraula per temps de 10 minuts el seu portaveu, il·lustre senyor Ignasi Blanco. Senyora consellera, vostè ha començat allargant-se en la salutació, en valencià, un valencià molt ben parlat, per a després agafar aire, jo entenc que la situació és difícil per a vostè, i en castellà donar-nos una explicació que no es creu ni vostè. I jo, que vaig a fer la meva intervenció en valencià, com sol ser habitual en mi, només trobo una paraula castellana per a qualificar el que vostè ha fet. Que desfachatez. Vindre així a dir-nos mentires. Que és el que vostè ens ha contat. I ahí estan els periodistes que estaven aquell dia, la major part d'ells també, Senyor Blanco, en aquella pregue, compareixença. guarde respecte, manifeste els seus criteris, discrepen el que vulga, però guarde respecte als persones. Guarde tot el respecte al càrrec que ocupa la senyora consellera. Jo només vaig a emprar 39 segons de la meva intervenció assenyant-li a la senyora consellera. Las televisiones no han podido dar en directo la dimisión de Camps porque los servicios de prensa de la Generalitat han impedido a las unidades móviles realizar el cableado necesario hasta el salón donde se ha... Senyor Blanco, Són 39 segons. no intervé, la seva senyoria ha acabat? No, vull que escolte això perquè sembla que no coneix. No, és que jo he donat la paraula, no para que mos pose... Claro, el seu temps va passar. Si quiere le tapamos el objetivo. No hay ningún problema. Señorías, yo
no conec precedents d'una intervenció semejant. Ja ha acabat. Doncs gràcies. Ja ha acabat. Vostè, el senyor president, ha intentat evitar que els membres de la comissió sentiren i escoltaren i vegeren President té que guardar un l'ordre de vídeo la comissió que ja i coneixen pense tots que la seva vostès senyoria estava alterant-lo. i vostè, senyora consellera, també. En aquest vídeo, el que deia Televisió Espanyola, aquesta única televisió que vostè diu que va acordar amb vostès no emetre en directe, dia que havia sigut impossibilitada per serveis de presidència, que no els havien deixat muntar la infraestructura. I a més, en aquest vídeo del telediari Notícies segona edició, que va veure en tota Espanya, apareixen unes imatges d'una altra televisió, de les províncies televisió, on sí que s'està gravant, perquè l'equip tècnic que porten és un altre i no necessiten aquest cablejat, i una persona identificada per tots els periodistes que estaven allí del servei de presidència es fica enmig, para l'esquena davant de la càmera i impedeix que s'emeta en directe aquesta retransmissió. Per tant, per favor, quina, en castellà, desfachatez. La dimissió de Camps, a banda d'una bona notícia, era un fet històric. No tots els dies dimiteix un president de la Generalitat. En els pràcticament 30 anys que tenim d'experiència institucional d'autogovern, només hi ha hagut una altra dimissió, va ser la d'Eduardo Zaplana, per altres motius molt diferents, voluntària, per anar-se'n de ministre a Madrid, i en aquest cas era per un cas escandalós, gravíssim, de corrupció. Per tant, tenia un interès informatiu màxim, tant per als mitjans, i allà estaven tots, avisats en mitja hora, dona igual, disposats a cobrir-ho i a emetre-ho en directe, com també per a la ciutadania, que havia estat 2 anys i mig patint una degradació de la vida política i institucional sense precedents. El primer que caldria preguntar-se, el primer que em vaig preguntar jo, que en aquest moment seguia des de ma casa les notícies a través de tot tipus de mitjans de comunicació, internet, ràdio i televisió, és perquè Canal 9, la televisió pública autonòmica que vostè ha dirigit, no va donar en directe. És realment escandalós. És que no s'imaginem ningú que una dimissió d'un president del govern d'Espanya, Televisió Espanyola, no estiguera en directe. Que una dimissió del primer ministre britànic, la BBC, no estiguera en directe. Però sembla que aquestes coses sí que passen al País Valencià. Aquestes coses sí que passen a Canal 9. El servei públic informatiu del que els valencians i valencianes haurien de poder gaudir està segrestat per la voluntat de manipulació i de censura del Partit Popular. Ara bé, el més escandalós és quan ens assabentem de que no sols és Canal 9 per una decisió política la que no cobreix en directe, sinó que se va impedir, diga vostè el que diga, i ahí estan els testimonis gràfics i les declaracions dels periodistes, i jo he parlat amb molts d'ells abans de vindre a aquesta comissió, per a testimoniar que amb amenaces i amb impediments fins i tot físics se'ls va impedir fer la seva tasca. Una actuació lamentable, impròpia d'un govern democràtic, però desgraciadament massa habitual en els últims anys de govern del Partit Popular. I per altra banda, molta gent ens preguntem què es volia impedir? Què es volia amagar? És il·lògic, aquest comportament. Potser no estaven segurs del que poguera passar, del que poguera fer, del que poguera dir Camps, perquè hi ha precedents en els quals uno pot dubtar de la seva capacitat de control com a mínim dialèctic. Ara bé, això no va quedar gravat. Per tant, és difícil trobar un motiu raonable, que no justificat, per entrar en aquesta decisió. Tal vegada és que, com en el conte de la granota i l'escorpí, va en la seva pròpia naturalesa. Estan tan acostumats a actuar d'aquesta manera que ja no es pregunten ni tan sols per l'objectiu d'aquest comportament. L'apliquen de manera automàtica. I este no és ni més ni menys que un episodi més, la carcassa final d'una traca infame de manipulacions, de censures i d'intoxicacions. Jo he estat fent recull del tractament que la televisió pública autonòmica, dirigida per vostè en aquell temps i controlada pel seu partit, va fer el cas Gürtel, i podríem parlar de molts més altres casos, des de febrer del 2009. El dia que esclata la investigació oberta pel jutge Garzón i que és notícia i portada en tots els diaris i mitjans estatals, la presumpta trama de corrupció està absent dels informatius, com tampoc apareixen les reaccions dels grups de l'oposició al respecte. El 14 de maig, quan se coneix la imputació de Camps i de Costa, Canal 24.9 oculta la informació i els informatius de Canal 9 redueixen l'impacte de la notícia i l'equiparen a la denúncia del Partit Popular sobre possibles irregularitats en les contractacions de l'Ajuntament d'Alaquàs. Fins i tot en la pàgina del teletext estava amagada en els últims llocs la notícia i presentada com una mera situació judicial per a poder declarar. El 7 de juliol del 2009, als informatius de Canal 9 s'ofereix abans
una roda de premsa del màxim accionista del València Club de Futbol en compte de donar complida informació sobre la decisió del Tribunal Superior de Justícia de continuar endavant amb la causa d'imputació de Camps i de Costa. El 30 de setembre del 2009, els informatius de Canal 9 i de 24.9 retallen la informació al voltant de les intervencions dels grups parlamentaris de l'oposició en tot el que fa referència a la presumpta trama irregular de finançament del Partit Popular. Comença en febrer del 2009 i vaig per setembre, només que porta que 7 mesos. Podria estar així i em faltaria temps. Finalment, el 15 de juliol, quan es produeix la notícia de que va ser jutjat, que va seure a la banqueta el president Camps, un fet històric, molt lamentable, resulta que això és tractat en els informatius de Canal 9 d'una manera tan esbiaixada que ocultava la veritable informació. Semblava que era un homenatge a Camps en comptes de donar a conèixer a la ciutadania que anava a ser jutjat per un cas de corrupció. I finalment, uns dies després, 5 dies després, quan ja no té més remei que dimitir, vostès impedeixen que les televisions retransmeten en directe una roda de premsa que és mediàtica i políticament històrica. Nosaltres hem demanat la compareixença perquè em sembla que aquest és un tema greu. I per a que vostè responga preguntes, després de reconèixer els fets. El primer problema és que no ha reconegut els fets. Quan una persona té un problema d'addicció, el primer que ha de fer és reconèixer el problema i després una teràpia de rehabilitació. Vostès tenen un problema d'addicció a la censura, a la intoxicació, a la manipulació. I damunt venen així i ho neguen. Reconèixer el fet és el primer pas per a rehabilitar-se i per a tornar a la normalitat democràtica. I una vegada que vostè ho reconega, i ahí té l'evidència que no pot negar, digue'ns, qui va prendre la decisió? Qui la va executar? Perquè nosaltres no sabíem de qui demanar la compareixença. Em semblava que no era una competència seva com a portaveu del Consell, però vostè ha vingut així perquè el Consell l'ha enviat. Demanarem també la compareixença de la consellera de Presidència i vicepresidenta. Entenem que estava més ajustat a les seues competències. O probablement era el propi president, aleshores de la Generalitat, qui tenia que haver donat explicacions. Perquè mirant el reglament orgànic i funcional de Presidència, entenem que és o bé la Direcció General de Relacions Informatives, o bé la Secretaria Autonòmica de Comunicació, o bé el propi president, o la pròpia vicepresidenta, o no sé si l'ha enviat de Gènova aquell dia Federico Trillo. El que és evident és que cal exigir responsabilitats polítiques per una actuació pròpia d'un règim predemocràtic i tercermundista. Es va tractar d'una actuació absurda, sense cap lògica. L'orquestra de Presidència continuava tocant la sinfonia de la censura mentre s'enfonsava el Titanic de Camps. Però sobretot d'una manipulació intolerable que avergonyeix els valencians i les valencianes, que hem vist de nou com som notícia a nivell estatal per una actuació autoritària i censora. No pot tornar a passar. Així que li pregue, per favor, que reconega el fet, que aprofite el seu segon torn d'intervenció per a donar-nos les explicacions que li hem demanat, perquè si no, això és una presa de pèl enorme. A nosaltres, a les persones que nosaltres representem i a tota la societat que vol saber la veritat i que no vol que els seus governants li l'amaguen. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Blanco. En representació del grup parlamentari Compromís, la il·lustre diputada, senyora Mireia Mollà, té la paraula. Gràcies, senyor president. Té la paraula. Gràcies, senyor president. Senyora consellera, jo, en primer lloc, i sumant-me a moltes de les reflexions que s'han fet ací, però voldria compartir el que pense sobre les seues reflexions. Ha fet 4 frases concretes que a mi em criden l'atenció. La primera diu que aquest discurs responia a una generositat, honestitat, un sacrifici personal d'un president per a no perjudicar a la comunitat valenciana, i això és una cosa que no és nova. El tema de no perjudicar a la comunitat valenciana s'ha dit molt i m'agradaria que s'aprofundira. Per què pensa vostè que aquesta situació perjudicava a la comunitat valenciana? Ho dic perquè el cas no era nou i vostès han negat que la situació d'imputació del president Camps relacionat amb un dels casos més escandalosos de corrupció de tot l'estat espanyol perjudicava a la comunitat valenciana. Hem estat anys patint aquest problema, aquest tema, i per tant nosaltres creiem que vostès s'han sumat després a certificar que aquesta situació judicial del president de la Generalitat perjudicava la comunitat valenciana. No ho ha fet des del primer dia? Va ser només que aquest dia, quan se tenia que prendre aquesta decisió de que efectivament estaven perjudicant? En ningú moment vostès van pensar que perjudicava tot el procés perquè efectivament aquest senyor se li estava relacionant amb un cas de corrupció molt greu i s'estava seguint investigant i anava a acabar en
sentat en la banqueta dels acusats com així serà. Després ha dit una cosa que comparteix amb vostè. Diu, la difusió d'aquest discurs era essencial. Però precisament perquè era essencial, les coses, quan fallen, se tenen que demanar explicacions. Perquè en un moment que siga potser anecdòtic, doncs podem mirar cap a un altre costat i pensar que veritablement van haver errades logístiques. Però és que en això, precisament per la magnitud i la importància que tenia, doncs creguem que se tenien que haver fet altres coses i altres comportaments que ara després comentaré. La tercera reflexió és que ha dit que vostè, l'interessat era Camps en què el discurs fos en directe. Ho dubte molt, perquè fa pocs minuts abans havia dit que no se podia, se va descartar que la pròpia Generalitat li donara suport a les televisions i fer-lo en directe perquè no se podia aplaçar el discurs. Doncs no sé ni per què va tindre que avisar en 30 minuts abans, ni per què no se va plantejar que efectivament s'assegurara que el discurs podia ser en directe per la magnitud i la importància i, per tant, en la seva generositat, no li va sobrar un poquet de generositat i pensar que havia que solucionar aquest tema i després fer el discurs. A mi em resulta contradictori i, per tant, pense que aquesta afirmació i aquesta reflexió no és la que toca i ell no estava interessat en que fos en directe. I la quarta és que intentem que els debats polítics realment, i vostè ha dit realment, com si ho tinguera escrit en mayúscula, responguen als problemes de la ciutadania. I jo crec que això és un problema greu. Perquè és un problema greu perquè atenta directament amb els drets dels ciutadans de gaudir d'una llibertat d'expressió, d'una llibertat d'informació, de la no censura, és a dir, de garantir la democràcia plena dels ciutadans. I quan hi ha un cas tan flagrant de manipulació informativa per part d'un govern, s'està atemptant als drets constitucionals dels ciutadans. I, per tant, això realment és un problema que hi ha que abordar en un debat i què millor que en seu parlamentària per a fer-lo. Tota l'explicació que ha fet del tema logístic, del desplaçament, els muntatges, els tiempos per coordinar, els satèl·lits i tal, a mi, sincerament, i sense faltar, em sembla un insult a la intel·ligència de tots els que visquérem aquest dia. Però tots, els mitjans de comunicació, els parlamentaris que vam estar així des de primera hora del dia tenint un ple, etc., perquè ho vam viure. I no va ser una cosa novedosa el que volgueren en directe en aquest moment retransmetre, sinó que és que estigueren tot el dia de connexions en directe, tots els mitjans, per a donar informació minut a minut de lo que estava passant així. Perquè aquest dia que ho vam viure tots, des de primera hora fins a la seva dimissió, va ser un dia on tenia una importància molt rellevant i els mitjans ja se van preocupar de tindre la logística suficient com per estar informant minut a minut. I estan així darrere. Ho van viure tots. Hi havia connexions en directe en la porta de les Corts, en la porta del Palau, en la mateixa seu parlamentària, en els passadissos. És a dir, en tots els moments hi havia garantit la logística per part dels mitjans per a fer possible la informació minut a minut. I, per tant, no sé ara què ve a dir que els mitjans van veure que era impossible, etc. Ja dic, per a mi era una cosa intencionada per part del govern valencià. I ja per últim, i no sé si és que se ho tenim que sol·licitar a Jaraba, que donen les explicacions, però ja que vostè en aquest moment també estava en un càrrec en la televisió pública, bueno, no, en aquest moment no, però feia poc que estava ahí i coneixerà com són els procediments, jo voldria que vostè me contestara per què pensa que Canal 9 no va sol·licitar el fer en directe el discurs, encara que no s'haguera pogut per logística. Anem a donar-li viabilitat a aquesta contestació que vostè fa, que jo dubte que siga així, però per què pensa que Canal 9 no va mostrar la seva intenció de donar en directe el discurs del president? M'agradaria que aprofundirà més en això. Moltes gràcies, senyora Mollà. Per part del grup parlamentari socialista, l'il·lustre diputat, senyor Josep Moreno, té la paraula. Moltes gràcies, Senyor Josep Moreno, té la paraula. Moltes gràcies, senyor president, senyories, senyora consellera. És que no sé com qualificar el que acaba de fer vostè. No sé si és un acte de falta de pudor, no sé si és un acte de gran generositat en el seu partit, perquè és que no m'imagine qui d'este govern podria haver vingut així a fer el paper que vostè acaba de fer. Jo li promet que m'esperava, a més ho he comentat, jo dic, supose que com això és inexcusable,
dirà, això que ha dit vostè ara mateixa, jo en aquest moment jo mirava, jo no estava ja en Canal 9, jo era consellera de Turisme, perdona, no us puc donar més explicacions, pensava que de veritat vostè s'iniciaria per ahir, nosaltres diríem, però no, ha donat una explicació, és sorprenent com a mínim, ha donat una explicació. Ha donat una explicació absolutament, clar, jo quan l'estava donant, entonces he recordat, i clar, aquesta dona és la que editava els informatius de la tele, de que m'estranya, és capaç de fer una notícia com esta i una compareixença com esta, no sé de què m'estic estranyant. Ha dit una cosa per explicar-ho que me pareix fonamental. Camps no podia esperar. No podia esperar 10 minuts, 15 minuts, no podia esperar a dimitir. Què passa, que estava pensant si canviava d'opinió? Podia haver canviat d'opinió? No ho tenia clar? O dimitia en aquest moment o algú pensava que això no se podia aplaçar? Que no n'hi ha possibilitat tècnica de retransmetre. Soc valencià. Jo sé el que tarda Canal 9 des que s'entera la fallera major de València, que va ser fallera, en arribar a una unitat mòbil i retransmitir-ho, per favor. Vull dir, què m'està dient vostè? Després, no, és que no hi havia mecanismes tècnics tal. El periodista de les províncies, fixes, era de les províncies, no del Mundo Obrero, de les províncies. El periodista no necessitava més mecanisme tècnic que un telèfon mòbil com este, que és pegar-li al botó i retransmetre. I li ho varen impedir. Varen dir que no es podia emetre en directe. I no es podia emetre en directe, senzillament perquè vostès tenen pànic, i tenien pànic al que el senyor Camps poguera dir o fer. Vostès necessitaven unes imatges controlades per després generar una altra vegada aquests informatius en els que només es treuen uns titulars descontextualitzats i com de veritat, comentava algú així, pareguera que allò era més un homenatge a un que es jubilava en mèrits d'una empresa que no a un president que havia dimitit per la seva implicació en la corrupció. Parla de que això són coses del passat, que sempre estem parlant del passat, que sempre estem parlant del passat. Li ho vaig dir a la vicepresidenta l'altre dia, li ho torno a dir a vostè. Passat? El seu passat és el nostre present. O és que ja ha informat Canal 9 de les intervencions en el cas Brugal, del que s'ha trobat en el despatx de la companyera diputada del seu partit, l'alcaldessa d'Alacant, en el despatx del seu germà, en el que n'hi haven hasta dossiers que afecten a membres de la taula d'estes corts d'investigació. Han informat ja d'això? Això no és passat, això és ahir. Han informat en Canal 9? Vol que li ho diga jo? No, no han informat. Parla vostè de que una tal... Me pot explicar per què la FAPE, sap vostè el que és la FAPE? Se'n recorda quan era periodista, veritat? Vull dir, sí, en exercici me referís. Vull dir, sap vostè que la Federació d'Associacions de Professionals de tota Espanya condemnaren? Ho sap? O això no li arriba al despatx? Val, ho sap. Sap que tots els sindicats de Radio Televisió Valenciana i tots els treballadors han condenat el que va passar? El propi cas del diari afectat de les províncies. Els varen obligar a desconnectar, els impediren cablejar, impediren físicament que feren el seu treball, en el cas del redactor de les províncies. Han condemnat els periodistes valencians a treballar en una situació quasi de periodisme de guerra, retransmitint en telèfons mòbils perquè vostès els impedeixen la senyal. Mire, jo crec, sincerament, que vostè hauria de tornar a intervindre i donar-nos una oportunitat als parlamentaris i donar una oportunitat a aquesta cambra com un lloc, i aquest respecte que vostè reclamava abans, en el nostre cas no es tracta de faltar-nos al respecte, n'hi ha moltes maneres de faltar-nos al respecte. No faltar-me a mi al respecte és tractar-me amb intel·ligència. És contar-me quina és la seva explicació, però diguen la veritat. Miren, tardaren 40 minuts en informar en Canal 9 després de que acabara del que havia passat. En el canal 924, que se suposa que és un canal d'informació immediata, en aquest canal, fins a les 6 de la vesprada. Vull dir, ni una sola vegada s'ha informat als ciutadans de les condicions del context. Per favor, té una altra oportunitat, sense llimi de temps, a diferència de mi. Diga la veritat. Ensaieu. És gratificant. Gràcies, senyor Moreno. Pel grup parlamentari popular, l'il·lustre diputat, senyor Eduardo Vejero, té la paraula. Sí, gracias, señor presidente.
Señor presidente. Señora consellera, si para usted es un honor compartir esta primera comparecencia con el diputado más longevo de esta Cámara, para los miembros del Grupo Popular es una satisfacción que usted sea la responsable de tan importantes áreas, pues su gestión profesional anterior avalan su presente y su futura trayectoria política. Hoy, comienzo de una nueva singladura de esta comisión, seguiremos presenciando, desgraciadamente, un repertorio, y lo va a seguir usted escuchando, más propio de un programa televisivo que de una sesión parlamentaria. Lo hemos visto. Usted lo ha remarcado en su intervención, parece mentira con lo que está cayendo, que tengamos que emplear un tiempo precioso en cuestiones ligadas al pasado y de naturaleza anecdótica, creo que más o menos han sido sus palabras, que solo, la verdad, buscan un minuto de gloria en algunos medios de comunicaciones afín. Creí, señora consellera, que esta comparecencia iba a ser retirada. Todos sabemos cómo en la mayoría de las ocasiones actúa la izquierda, y es en base de los reculs de prensa. El día siguiente a la dimisión del presidente Camps vieron como una nueva oportunidad para ejercer, y lo digo así de fuerte, su carroñerismo político. Y rápidamente presentaron la solicitud de esta comparecencia. Exactamente fue el día 21 de julio, al día siguiente. Y yo, por eso, iluso de mí, pensé que tras unas semanas y sobre todo después del sosiego veraniego, recapacitarían y la anularían. Pues al fin, ayudados por algunos medios de comunicación, habían conseguido su objetivo. Aunque caro electoralmente les va a salir ese trofeo. Pero no, las han mantenido y en vez de suscitar temas que intenten paliar la situación dramática de miles de valencianos, siguen minando el prestigio de esta institución con iniciativas como estas, convirtiendo estas Corts en una nueva versión del Club de la Comedia, no impregnada de comicidad, sino de desprestigio de la clase política. Y en vista de sus más recientes actuaciones, auguro que no van a cejar en sus peticiones de comparecencias de este estilo. Es que no pueden, porque no tienen alternativas ni soluciones a los numerosos problemas que realmente importan a los ciudadanos y van a seguir, que es lo malo, utilizando la resonancia que da el Parlamento de las Corts Valencianes para conseguir que sin ambajes explican lo que van a conseguir sin ambajes lo que explican en sus borradores de estrategia electoral, que no es otra cosa que, leo, vamos a una campaña electoral inmersa en un verdadero rosario de movilizaciones sociales. Una izquierda unida, presente y activa en esas movilizaciones será nuestra mejor precampaña y campaña. Ideario. Ante esto comprenderá que igual da que usted explique pormenorizadamente la realidad de lo ocurrido, que todos los medios quisieron, es así la realidad, tuvieron acceso directo al patio gótico del Palau e informaron en directo de la comparecencia. Digan lo que digan, no lo van a aceptar. No solo van a desmentir su relato, ya lo han hecho, sino que incluso tergiversarán sus afirmaciones y colgarán de esa percha dialéctica cuanto ropaje crean les servirá para vestir sus movilizaciones callejeras. Aprovecharon unos, el 22 de mayo, el descontento por la situación económica y social generada por el pésimo gobierno socialista, logrando un trasvase de votos hacia ellos de la gente llamada de izquierda y consiguieron sus actuales escaños. Y ahora, señora consellera, desean mantener la crispación, esa que tanto beneficiaba al PSOE, pues creen que les va a ser rentable también el 20 de noviembre. Es una verdadera lástima. No pueden ni podrán comprender que hace ya meses, muchos meses, incluso ya años, la humanidad ha girado sus planteamientos vitales 180 grados. Es una sociedad totalmente distinta, pero ellos siguen anclados en sus principios arcaicos, viven en el mundo del estereotipo y no permitirán que les estropee esa realidad una comparecencia. No hay nada que hacer, olvídese. Será también una pérdida para nosotros de tiempo, los populares, si no seguimos nuestro camino coincidente con lo que demandan los ciudadanos y no nos detenemos más para intentar convencerles tanto a unos como a los otros, de que deberíamos centrarnos en lo que interesa a las personas y no supeditar nuestra labor a los intereses particulares de algunas castas políticas. Lo hemos intentado y no creo encontremos solución de acuerdo. ¿Y sabe por qué? Pues porque a unos su radicalidad les impedirá hacerlo y nos rehuirán, ya lo han hecho. Y a otros, ya lo expresé una vez en tribuna parlamentaria, es muy difícil dar la mano a quien tiene el puño cerrado. Señora consellera, usted lo ha dicho. ¿Cómo puede dudarse de que la no retransmisión en directo de esa intervención haya sido por motivos técnicos a causa de la premura del evento? Señorías, cualquier persona que decide transmitir su opinión procura y prefiere que cuanto más conciudadanos se enteren, mejor. Y más si esas declaraciones se hacen desde la más profunda convicción que ese sacrificio personal de su dimisión era en pro de eliminar obstáculos, incluidos los de manipulación judicial, para que su proyecto, el proyecto popular refrendado de manera abrumadora por las valencianas y valencianos, siguiese recto a pesar de transcurrir por el desierto económico al que nos han arrojado los desvaríos e incompetencia de un gobierno socialista. Es una lástima que unos sigan basando su estrategia política en provocar con sus actuaciones y declaraciones manifestaciones sociales. Aquí lo llevan. Pero eso sí, todos están buscando y buscan réditos electorales con comparecencias totalmente alejadas de lo que realmente preocupan a nuestros conciudadanos.
algún parlamentario habla de libertad de expresión, en la otra comparecencia también lo han dicho, y ellos precisamente que en el frontispicio de su ideario tienen mantener enterrado a Montesquieu. Allá ellos. Nosotros los populares seguiremos intentando lograr lo mejor para las personas, para todas las valencianas y valencianos, con rigor y propuestas reales, mientras algunos, tal como escribió no hace mucho un periodista, se convierten en charlatanes de medio pelo con el bolsillo lleno, más pendientes de hacer gracietas que de buscar soluciones. Gracias por su atención. Moltes gràcies, senyora Ovejero. Honorable senyora consellera. Gràcies, senyor president. He pres nota d'algunes coses per a intentar contestar. En primer lloc, senyor Blanco, li faig una reflexió. Jo no vaig a explicar cada vegada no per què parle en castellà o en valencià. Li ho dic perquè, com vostè perfectament ha dit, parla en valencià i parla en castellà perfectament. Soc una enamorada de la meva llengua, del castellà i del valencià. Vull dir que ho dic perquè aquesta reflexió de per què m'he passat, doncs perquè parlen les dues llengües perfectament. No tinc cap problema. Però de la mateixa manera trobo també, de vegades, utilitzar una o utilitzar l'altra. De totes maneres, si vostè preferís que jo li parli en valencià, no tinc cap problema. No, sí que ho preferís, perquè com ha fet aquesta salveta, suposo que serà... Jo no tinc cap problema, i vostè ho sap, i me coneixen perfectament, que parle no sols perquè la parle perfectament, sinó perquè la parle orgullosíssimament del valencià. Però també estic molt orgullosa de que en aquesta comunitat se pugui parlar valencià i castellà indistintament i sense donar explicacions. A partir d'ahí, i li parle en valencià, vostè me dia que reconeguérem. Jo crec que ho he dit, però si no ho torne a explicar. Jo he dit que no vàrem impedir que se retransmetera en directe. És més, he dit que es va pensar i es va plantejar des de la mateixa Generalitat el que fora la Generalitat la que donara aquesta senyal a tots els mitjans. Per tant, si estem plantejant, si se va plantejar el que la Generalitat donara la imatge a tots, òbviament no n'hi havia cap interès d'impedir. El que he dit és que efectivament, finalment no se va poder. Però sí que se planteja. I a més he dit que se planteja i he reconegut que potser era la millor opció. I no se va arribar. Afegeix una xicoteta reflexió, si volen, que no he fet abans. Vull dir, avui, passades moltes setmanes, potser és més fàcil o més gelat el fer aquesta valoració de com van ocórrer les coses i tal, però sí que m'agradaria, si tenen a bé, fer una xicoteta traslació a aquest moment. No era un moment fàcil en tots els sentits, un moment complicat, un moment molt complicat de portar. I segurament se pot fer millor? Doncs mire, no ho dubte, no dubte que se pugui fer millor, però jo no he dit que se va fer de la millor manera possible. No dubte que se pugui fer millor. I de fet li ho he reconegut. Sí, se valorà fer-ho d'esta manera i no s'arriba. Jo estic segura que totes les explicacions tècniques del moment, posant el moment en la situació, vull dir, no valorem ara si estem tranquil·lament, la 1:30 del migdia, d'un dia tranquil i serem, valorem en aquest moment, perquè és com n'hi ha que valorar-ho. Doncs sí, jo li ho he reconegut, sí, se valorà fer-ho d'una altra manera i no s'arriba, no s'arriba. N'hi havia 34 minuts des que s'havia convocat fins que se va produir aquesta compareixença. I vostè ho ha dit també, senyor Blanco, i la reflexió, aquesta resposta la compartisc amb el senyor Moreno perquè han coincidit, que ho ha dit, i són les seues paraules, més o menys entrecomillades. És lògic que no se donara perquè tot allò que anava a ocórrer efectivament era públic i estaven gravant tots. Doncs efectivament, clar que estaven tots els mitjans allí presents. Per tant, no n'hi havia res que amagar. Vull dir, és que això... vostè ho ha dit, és il·lògic que algú pense que n'hi ha res que amagar. Estaven absolutament tots els mitjans de comunicació allí, presents, gravant i escoltant. Per tant, tot allò que estava ocorrent en aquest moment, tot absolutament era compartit per tots els periodistes que estaven allí. Clar que... Repetir les seues paraules, és il·lògic. És il·lògic que no se donava perquè... o que se volguera amagar perquè el que estava ocorrent era de domini públic. Doncs clar, vostè mateix ho ha dit. Per això li recordava jo en la meva exposició que no n'hi havia. Ja sé que la meva resposta no es complairà, ja ho sé, vull dir, jo els he donat una explicació de, sé que la meva resposta no es complairà, però vostè mateixa m'ha dit, si n'hi havia darrere
una obsessió per controlar allò que anava a passar, era il·lògic perquè tots estaven gravant. Doncs clar, efectivament, era il·lògic perquè tots estaven gravant. I compartís una reflexió també, perquè com en alguns casos han coincidit, aprofito i la faig per a tots. Senyora Moyà, la reflexió que jo li feia al principi, que vostè d'alguna manera m'hi ha reiterat, tenia molt que veure en la segona part. Per això que era molt important per al president Camps, ell era el més interessant en què se saberà exactament allò que ell anava a dir. Ell era el més interessat. I, òbviament, tots els ciutadans de la Comunitat Valenciana i de la resta, perquè, evidentment, la decisió tenia un calat polític que ho feia una notícia molt important, com tots vostès han compartit i compartís jo amb vostès per a la resta d'Espanya. Ell era, i per això li feia aquesta reflexió, perquè ell era el més interessat en que se coneguera exactament allò que anava a dir i per què. Ell era el més interessant que se coneguera la seva decisió. I parlava vostè, senyora Moyà, i faig una reflexió conjunta, senyor Moreno, per lo que li he dit que no soc periodista, en què això és molt important, i ho és, i jo estaré així sempre que vostès m'ho demanen, no ho dubten mai, estaré així sempre perquè és la meva obligació, i ho faig perquè crec de veres que és la meva obligació, donar resposta a aquells valencians que vostès representen i tinc que donar resposta a les seues preocupacions, a les seues preguntes, a les seues qüestions i als seus problemes. Que tinguin clar que jo vindré sempre que m'ho demanen, no tinc cap problema. Siga o no siga exactament la meva competència, com és en aquest cas, i s'ha decidit així en la Comissió de Coordinació, jo estaré encantada sempre de vindre així, però no és que estic encantada, és que crec que és la meva obligació. Crec de veres que és la meva obligació. Vindré sempre. Altra cosa és que quan jo vinga i doni resposta, no donen la resposta que vostès volen sentir. Això sí que ja no puc comprometre. Jo vinc així a donar resposta, però el que no sé és si donaré la resposta que vostès volen sentir, que és diferent. Però vindré sempre a donar resposta, no tinguin cap dubte. I compartís, dia, senyora Moyà i senyor Moreno, una reflexió que diuen és que els ciutadans tenen dret a la informació, i estic totalment d'acord amb vostès i tingueren absolutament tota la informació d'allò que va ocórrer aquest dia. I la lliga en aquesta reflexió que li feia per aquesta resposta ràpida, i disculpen perquè estava en el seu torn i el seu tal, de no soc periodista. Perquè no ho soc, i ho dic, i he treballat molts anys de la meva vida al costat de periodistes dels que he après moltíssim i he disfrutat professionalment amb ells cada dia, des dels inicis en televisió espanyola, he treballat en els millors periodistes dels que he après bona part del que avui forma part del meu bagatge professional. Però no, és de veres que no soc periodista. Jo vaig estudiar dret i per això lliga aquesta reflexió, perquè sí, és molt important que els ciutadans tinguin, òbviament, al seu abast tota la informació, absolutament, estic totalment d'acord amb vostès. Però mire, per la meva formació jurídica, considere que és molt important que els mitjans de comunicació, i nosaltres tenim també que fer tot el que puguem per a que això sigui així, tinguin drets, tinguin garantits, perquè dret tenen, perquè així està reconegut, tinguin garantits els seus drets més bàsics. Els drets que fan que els ciutadans de la Comunitat Valenciana i d'Espanya siguin privilegiats per el nostre estat de dret. Aquestes violacions que hem vist del secret de sumari, i no passa res per mitjans de comunicació, doncs mira, això també li fa molt de mal als ciutadans. Però això, que té que veure, pel que estem comentant, en una persona, jo ho defense per cada un dels ciutadans de la Comunitat Valenciana i d'Espanya, perquè tenim drets, clar que tenim drets. Tenim drets a la presumpció d'innocència i tenim drets a que quan un ciutadà està davant de la justícia, absolutament tots els seus drets, que així estan reconeguts i fan d'este un estat de dret del nivell d'excel·lència que tenim, estiguen absolutament garantits. I suposo que estaran totalment d'acord amb mi, per tant, per això volia compartir aquesta reflexió amb vostès. Clar que tenen dret a la informació i tenen dret a que se garantisquen altres drets fonamentals també reconeguts, i ahir crec que tots haurien de fer un esforç. Jo compartís la reflexió, no l'ho demane perquè no tinc per què, senzillament compartís la reflexió, i compartís la reflexió de que quan hi ha mitjans de comunicació que això ho transgredixen, doncs potser també tenim que fer això, perquè qualsevol dia pot passar a un de nosaltres. Quan parle, defensa a tots els ciutadans que tenim dret, no estic defensant a un ciutadà, tenim dret absolutament tots els ciutadans.
Vostè comentava, senyora Mollà, el per què no se van prendre aquestes decisions en Televisió Valenciana. Jo no dic si té que cridar o no al director general de Ràdio Televisió Valenciana, sí que li dic que hi ha una comissió, com tots vostès coneixen, de Ràdio Televisió Valenciana, i li responc, igual que feia en la seva exposició, que en aquests moments jo ja formava part d'aquest govern i, per tant, no compartia les decisions i no prenia cap decisió en aquest sentit. I, senyor Moreno, una última reflexió, si m'ho permetís. Jo entenc que de la crítica se pot créixer i molt, de la crítica constructiva. Com deia el senyor Ovejero, efectivament, dos se poden donar la mà si la tenen oberta, els dos, si no és molt complicat. Jo soc molt partidària de les discussions, de les crítiques del debat, no de la discussió del debat, perquè crec que és una manera de créixer i, a més, ho crec de veres i estic disposta a compartir-ho amb tots vostès. Ja ho he dit i ho reitere, en cada moment, sempre, perquè és la meva obligació i perquè crec que realment és una bona forma de créixer. Però bé, feia referència a vostè a que jo editava aquests informatius que així s'han comentat i no vaig entrar ahí, però mentre jo editava aquests informatius, dels que vostè efectivament pot tindre l'opinió que jo respecte moltíssim, vostè dirigia l'estratègia de comunicació del seu partit, una estratègia que entenc que no ha arribat possiblement molt bé als ciutadans valencians perquè el seu projecte era un projecte il·lusionant. Jo no se m'ocorrís pensar que un partit polític se presenta amb els ciutadans amb un projecte que no creguen que sigui il·lusionant. Jo això no ho pense. Jo pense que cada un se presenta en allò que pensa que és el millor per als ciutadans. Això ho pense. Per tant, jo crec que vostè presentava un projecte que era il·lusionant i crec que la seva estratègia possiblement no ha aconseguit traslladar aquesta il·lusió als ciutadans i d'ahir s'han demostrat perquè no ha arribat als ciutadans i no li han donat aquest suport que legítimament, òbviament, esperaven. Per tant, per què dic això? Perquè sí, perquè tots hem treballat en el passat i el que jo crec que hem de fer és, de cada moment de la nostra vida, anar arreplegant per a en este moment, i per això feia referència a que els ciutadans en este moment estan demanant-nos moltes coses. Crec que tot allò que hem fet bé i mal, cada un al llarg de la seva vida, posem-lo ara al servici tots junts, perquè jo sempre dic que no se mos oblide mai que els ciutadans han dit que tots nosaltres tenim l'obligació de fer tot allò que puguem, el millor que puguem per als ciutadans de la Comunitat Valenciana. Mai me sentiran dir, i ho vaig dir l'altre dia en la meva compareixença, nosaltres som els millors i ho hem fet tot bé. No m'ho sentiran mai dir. El que sí que dic és, tenim l'obligació tots nosaltres d'aconseguir el millor per als ciutadans de la Comunitat Valenciana. Això sí, de la mateixa manera que jo respecte, com no podria ser d'una altra manera, no sols els seus projectes, sinó a tots els valencians que els han donat el seu suport, entenc que junts, vostès i nosaltres, tenim que trobar la manera de que les seues propostes i les nostres, al final, viatgen juntes en un camí que el resultat siga el millor per als ciutadans de la Comunitat Valenciana. Per això no vull dir que parlar de futur no és parlar de passat, és que crec que en este moment, i torne a dir que vindria a respondre tot allò que vostès consideren necessari, pensava que la meva compareixença, o somiava que la meva primera compareixença seria per a donar explicacions d'algunes dels projectes o qüestions que hem posat damunt de la taula, altres en les que estem treballant, i que vostès me dirien, senyora consellera, com va això? Realment estan treballant, adelantem o no el turisme, estan posant en marxa alguna acció més els hoteleros? De veres que somiava, i la meva responsabilitat és donar la millor resposta i a més dir-los sí, estem treballant i mà oberta tot allò que puguen proposar-nos i que ens ajude a treballar més i millor. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè, senyora consellera. Per a rèpliques, el senyor Blanco, per a rèplica, la senyora consellera. Senyora consellera, vostè, com els seus companys i companyes de partit i de govern, no s'enix del guió. Es repeteix una i altra vegada que han guanyat les eleccions, com si no ho sabérem, i en segon lloc ens acusa de tindre una obsessió per el passat. Jo li vull mostrar este paper. És la sol·licitud de la seva compareixença. Està registrat el 21 de juliol del 2011, el dia següent dels fets que vostè hauria d'haver explicat. És a dir, era el dia anterior. No és una obsessió per el passat, és que avui ha comparegut vostè perquè hi havia vacances parlamentàries, perquè ha tardat
posar-se en marxa la comissió i jo no estic ni a la mesa de la mateixa. Així que si fora per mi, vostè haurà comparegut d'urgència abans per a donar aquesta explicació. No esta, sinó una explicació. Perquè jo pensava que avui anàvem a parlar d'un escàndol majúscul. Perquè per molt que siga il·lògic, el comportament d'aquella vesprada és il·lògic però és real. I és un escàndol majúscul. I jo demane a la presidència que, igual que m'ha deixat mostrar este paper, me deixi mostrar, per favor, els 39 segons de l'informatiu del Telenotícies segona edició del 20 de juliol en Televisió Espanyola, que és la televisió que, segons vostè, es va interessar per emetre en directe i va acordar amb vostès, és que està gravat el que ha dit, hi haurà un vídeo i hi haurà després un butlletí on estarà transcrita la seva intervenció. I jo pregue que, com se pot a més escoltar a través de la megafonia i els transcriptors podran prendre nota, que me deixen uns 39 segons en què se sentirà la veu de la presentadora. Jo li recordo el contingut de l'article 71 del reglament, que diu que aquell que hagi sigut contradit en els seus arguments tindrà dret a rebatir-los. Aquell que hagi sigut contradit. Suposo que aquesta senyora o senyoreta que apareix en el seu vídeo no és membre de la càmera i, per tant, no ha sigut contradit en res. Vostè pot dir el que vulgui, però vostè pot continuar. Bé, se nega la possibilitat de fer ús d'un document que, de tota manera, vostè coneix, encara que negui. Per tant, jo li diria que jo pensava que avui anàvem a parlar d'un escàndol, però és que avui tenim dos escàndols. Tenim l'escàndol de la censura del 20 de juliol i tenim l'escàndol de la mentira del 29 de setembre. De que vinga una senyora consellera i negui la realitat davant les evidències més clares. Això seria per xuri, no? Si vostè hagués hagut de prometre o jurar dir la veritat, tota la veritat i sols la veritat. I es queda tan ampla. I la segona intervenció intenta parlar-nos d'altres coses, no? De no sé quins procediments judicials. Bueno, també ha sigut inenarrable, per cert, la intervenció del portaveu del Grup Popular, no? Jo agraïs que cites documents d'Esquerra Unida perquè són Señor documents Blanco, está reflexius. replicando a la señora consellera. Si replica al señor Ovejero, me obligará... Señor Ovejero, la presidencia modera el debat. Me obligaría a donar-li un torn al señor Ovejero. Continúe per a replicar a la senyora consellera. El cas és que no hi ha molt més que dir que demanar respecte als mitjans de comunicació que fan la seva tasca i a la ciutadania, perquè a esta cambra ja se li ha perdut. Vostè ha dit que desenes de periodistes treballaren aquest dia en tranquil·litat i normalitat, i això no és cert. I això vostè ho sap i ho saben els periodistes. Vostè ha intentat argumentar motius tècnics per qüestió de temps, i tots sabem que no sols no són certs, sinó que la compareixença de l'expresident, en aquell moment president dimissionari, es va retrasar i no va començar a les 5 en punt, sinó a les 5:15 o 5:20 de la vesprada. Vostè diu que la gran majoria de les televisions entengueren que no hi havia temps i Televisió Espanyola, en una emissió a tota Espanya, va dir el contrari. Vostè ha obviat en tot moment, en les seues dues intervencions, i jo li demane, per favor, que ens diga qui se va posar davant de la càmera de les províncies de televisió. És que ha obviat aquest fet. Aquest fet també està gravat i està emitit en directe. I vostè ho ha obviat. Qui es va posar, qui és la persona i permanentment de qui que es fica davant d'una càmera per tapar l'objectiu i impedir que s'emeta la compareixença en directe? Per favor, va tornar a parlar vostè i li faig este prec. Només responga a aquesta pregunta. Qui és i per mandat de qui? Perquè vull saber-ho i tinc dret a saber-ho. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Blanco. Senyora Mollà. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyor president. Senyora consellera, jo coincidisc amb vostè en que probablement no seria la persona adequada per a respondre a aquesta compareixença i que tenia que haver sigut la senyora Sánchez de León la que vinguera. També és de veres que aquest somni en què vostè passara de puntetes d'esta compareixença i fera unes altres més enfocades al seu tema ha sigut el Consell el que li ha truncat aquest somni, perquè el Consell ha decidit que vostè vinga així a donar explicacions i que no ho faci la consellera Sánchez de León, que vostè segur que compartirà amb mi en què era la que tenia competències i la responsabilitat de vindre avui així. I per tant, aquest somni truncat no és responsabilitat nostra. Això per començar.
Després, el tema de les reflexions que vostè fa sobre que si les seues respostes no ens complaeran, etc. De vegades, quan hi ha un debat ideològic o més profund de coses concretes, podem estar en discrepància, però quan són coses molt concretes és quasi d'un sí o d'un no. I per tant, ens complaerà en el sentit que diga vostè la veritat o falte vostè la veritat. Jo li pregunto, és de veres que la càmera web de les províncies estava emetent en directe i que se li va impedir continuar aquesta emissió que ja s'estava fent en directe de lo que estava passant en el Palau? Sí o no? Vostè que diu que té totes les ganes del món de vindre així a contestar perquè és la seva obligació, sí o no? És una realitat, no hi ha colors. No hi ha colors. Sí o no? Estava emetent en directe la càmera web de les províncies i se li va impedir seguir emetent en directe? Luego diu vostè, és que van ser 34 minuts. És cert o no és cert que la compareixença de Francisco Camps va començar a les 5:20? És a dir, passat 54 minuts d'eixa comunicació que se li fa als mitjans de comunicació. Sí o no? Perquè 20 minuts dona pa molt, sobretot per a eixa televisió que se li demana expressament al Consell poder retransmetre i que vostè diu que per una llicència d'aparcament o no sé què ha dit que és que no van poder arribar i que justet estaven ahí aparcant i quan van aparcar van entrar i ja estava el president. Vull dir, és cert o no que va començar més tard i que se li podia haver donat cobertura a que la Generalitat fora en 54 minuts qui donara aquest suport logístic en el cas de que l'hagueren necessitat? Perquè altres, en el cas de les províncies, no ho necessitaven, perquè ja ho estaven fent. Diu vostè que el més interessat era Camps. Doncs mire, si vostè ho diu 2 vegades i vostè el coneix més que jo, segurament sí. Potser el que no estava interessat era Rajoy o no se sap bé qui. Potser els que volien que dimitira i que ho fera d'una determinada manera no estaven segurs de que el president se regira per un guió establert i ja fet des de Madrid i que, per tant, aquesta por pot ser fora el que impedirà la comunicació en directe sobre la seva dimissió. Ha fet una reflexió que a mi em crida l'atenció. Que vostè vinga a parlar de les violacions de secret de sumaris, diu, i per mitjans de comunicació, avui el que vostè està dient és que vostè reprova l'actitud dels mitjans de comunicació d'efectivament disposar d'aquesta llibertat d'informació als ciutadans, d'això que consideren notícia, i per tant vostè està dient avui que els mitjans, li reprova l'actitud als mitjans de comunicació que han oferit aquesta informació pública sobre el tema de la corrupció al País Valencià, les investigacions, perquè vostè ha dit això, violacions de secrets de sumari per mitjans de comunicació. És el que vostè pensa que han fet? Pensa aleshores que Canal 9 el que passa és que ha respectat escrupolosament el secret de sumari i per tant no ha informat d'una imputació. Que anem a veure, la imputació, quina revelació de secret de sumari és eixa? O no ha informat sobre que se sentarà en la banqueta com a primera notícia d'ordre del dia o de la dimissió de Camps com a una cosa que és un moment històric viscut en el País Valencià? Vull dir, tot això, totes aquestes informacions que no són revelacions de secret de sumari, també eren per aquest dogma que el Canal 9 i vostè diu que hi ha, que és respectar escrupolosament el secret de sumari, no sé, per què no se va informar en Canal 9 de totes les qüestions que eren tan importants i que eren incògnites dels ciutadans? M'agradaria saber-ho. I ja per finalitzar, jo sincerament continuo pensant que això realment és importantíssim i realment soluciona molts problemes que tenen els ciutadans valencians que no gaudeixen d'una plena llibertat democràtica en la nostra comunitat. I per tant, resoldre aquests problemes que són troncals per a mi són importantíssims i no queden en un ordre secundari com vostès volen avui dir que són. Moltes gràcies, senyora Mollà. Senyor Moreno. President, senyora consellera, és que a veure per on comences. Un impediment tècnic que soluciona en 15 minuts
reconega que no és un impediment tècnic. És una decisió política de comparèixer a una determinada hora per a impedir que s'emitisca en directe o no. El mateix que el convoca pot decidir convocar-lo una mica més abans, una mica més tard. La decisió era que no s'emitirà en directe. Es va decidir això ara per a que vostè pogués explicar això o qualsevol altra cosa. Què és el que es pretenia amagar? Jo sí que crec que es pretenia amagar alguna cosa. El fet no, el fet era inamagable, com anaves a amagar això, no era inamagable. Però el que sí que es pretenia amagar és algo que ha donat grans vesprades de glòria mediàtica, que és l'inconscient del senyor Camps, el que ell no controla. Furgonetes, tirs en la nuca... És un expert en això, i això és el que es volia controlar. S'ha posat vostè en un xarco dur. Secret del sumari, senyora Johnson, anem a veure. El secret del sumari estaria bé. Bueno, estaria bé, no. A mi me pareix lamentable, perquè gràcies al valor d'alguns mitjans de comunicació i d'alguns periodistes ens hem pogut enterar d'informació que vostès ens neguen contínuament. Però se podria sostindre com a argument si no fos perquè el secret de sumari no els va valdre per a res, i aquesta espècie de protecció dels drets. En el cas Luna, en el cas del senyor Luna, una calúmnia que muntaren vostès està acreditada i tot, sabent que el que denunciaven era mentira, però el que vostès, el secret de sumari, en tingueren poc. Grans titulars i gran desplegament. El secret de sumari no el pot vostè exhibir en un cas com el cas Sanz, en el que no n'hi ha cap secret de sumari, hi ha una resolució d'un jutge qualificant una sèrie de delictes molt seriosos que afecten a la llibertat d'algunes dones. Periodista, senyora Johnson, és qui exercís la noble professió de periodista, que bàsicament se suposa, per fer molt curt, en intentar informar als demés del que està succeint de la manera més imparcial possible. Conec a professors d'EGB i a químics i advocats que són excel·lents periodistes, i conec a llicenciats en periodisme que no són periodistes, són lamentables propagandistes venuts a qui li pague. No són periodistes. Això era el que me volia referir. Són coses diferents. Quan vostès diuen que venim ací a perdre el temps, en una compareixença sol·licitada per a parlar d'algo tan fonamental com és el dret a la informació, que podríem debatir sobre si s'ha vulnerat o no s'ha vulnerat, però en qualsevol cas estem parlant d'algo que és fonamental, un dret fonamental, el dret a la informació que nosaltres, les associacions de periodistes, els periodistes que estaven allí, per cert, insistisc en la pregunta, diga vostè si el periodista de les províncies mentia. Diga que mentís, quan diu que se li va impedir. Estem parlant d'això, no estem parlant de ninguna altra cosa. Agraïsc a la taula i li agraïsc a vostè, senyora Johnson, encara que tots ens preguntem, pregunte-se-ho vostè, perquè l'han enviat, i no la vicepresidenta, que és qui hauria d'haver vingut, però li ho agraïsc. Agraïsc que en la seva actitud de vindre ací i donar la cara, encara que insatisfactòriament, evidentment per a mi, contradiga a algun membre del seu partit que, segons ell, això no s'haguera produït. Jo crec que això és un exemple de lo que passa. Mire, senyora Johnson, jo crec que és important que conteste també a la pregunta de qui va donar l'ordre de que això no es fes. Qui va decidir algo que vostè tènuement ha qualificat com que igual és un error, igual no es va fer bé, igual tenia que haver-se fet d'una altra manera. Li recomano que insistisca en aquesta línia. I diga qui, perquè segons els propis periodistes, segons els sindicats, va ser la senyora Núria Romeral, secretària autonòmica de Comunicació. I li tinc que manifestar, per allò de no parlar del passat, que en aquests moments vostès han nomenat a la senyora Núria Romeral directora de la ràdio pública. Directora de la ràdio pública. Deixaré de banda que era la cap de premsa, la secretària autonòmica de Comunicació, d'un president dimitit per corrupció. Com veig que ho han afegit al seu argumentari, li informaré que lamentablement per a mi, perquè és el que professionalment m'haguera agradat fer, no vaig poder dirigir la campanya ni l'estratègia, tots ho saben, menys vostès, però com han introduït en l'argumentari l'avise. Per desgràcia, no ho haver fet millor que els meus companys, que crec que varen fer tot el que varen poder en les mans netes. És que no és el mateix fer campanyes en sacs de basura plens de diners que en les mans netes. Crec que ho feren el millor que pogueren. Jo em vaig dedicar, malauradament, a coordinar alguns
diputats en tasques de fiscalització dels casos de corrupció. I per acabar molt ràpidament, una altra cosa que incorporen vostès als seus argumentaris també en un cas com este, un prec. Paren en això de justificar-ho tot en guanyar les eleccions, perquè poden acabar molt malament. Pot acabar un mal dia, un militant del seu partit imputat per tràfic de drogues i diguent-li al jutge que l'exculpe perquè el seu partit va guanyar les eleccions. Tot té un límit. Tot té un límit. Vull dir, això no serveix per a tot. Moltes gràcies, senyor Moreno. No serveix per a tot. Moltes gràcies. Senyories, per a finalitzar la compareixença, té la paraula l'honorable senyora consellera de Turisme, Cultura i Esport. Gràcies, president. Perdó, ara sí, per temps limitat de 5 minuts. Gràcies, perfectament. Acabe per el final, però vull dir, perquè és l'última reflexió i la compartís. Pues li agarro la metàfora. Per això he fet jo una defensa de que, senyor Moreno, el més important és que tots els ciutadans tinguem el dret a tindre garantits tot allò que el nostre estat de dret posa a la nostra disposició, absolutament. I estem parlant de que, i per això, i de nou compatibilitza la reflexió amb la senyora Mollà, jo sols he dit que tan important, i no li he restat importància a aquesta qüestió, és important, els he donat una resposta, he reconegut, sí, inclús es va valorar fer d'una altra manera, però no dona temps, i he dit, posa'ns en aquest moment, si volen fer aquesta reflexió de posar en aquest moment, és que no he negat que s'impedira, no he negat que no se fera, he negat que se impedira, no se va impedir, inclús se va valorar el que fora la pròpia Generalitat la que donara la senyal, però no va donar temps a fer-ho. Jo no he dit, he dit textualment, se va valorar que se fera d'aquesta manera. El que dic és que no és de veres que se va impedir. Si se va valorar és que no se tenia cap interès d'impedir-ho. I segon, i per l'última reflexió que feia el senyor Moreno, clar que sí, jo sóc la primera interessada, i per això ho he compartit, en que tots els drets, el de la comunicació és fonamental, clar que sí, estiguen garantits. Els demés també. Vull que cada un de vostès se posen un segon, i això és una metàfora també, en el suposat de que tingueren que enfrontar-nos, jo també vaig a posar-me, tingueren que enfrontar-nos en un procés judicial. Estic segura de que tots voldríem tindre les millors garanties. És que tenim dret a això. És l'únic que he compartit, absolutament. Posem-se cada un de nosaltres en una situació en la que se tingueren que enfrontar amb un procés, per lo que fora, per un pàrquing o per una multa, m'és igual. Tots voldríem, cada un de nosaltres i per a la resta de ciutadans, les millors garanties perquè això se produirà de la millor manera possible. És l'únic que he compartit. I si és important que tots els ciutadans estiguen informats, és important que cada ciutadà s'enfronti a la justícia amb els seus drets garantits. És això sols el que volia compartir amb vostès. No volia compartir una altra cosa. I no crec que siguin incompatibles. Crec que tenim que fer-los compatibles, però no posar un per damunt d'un altre o tindre molt de cuidado quan posem un dret per damunt d'un altre. És l'única reflexió que volia compartir. I sí, senyor Blanco, jo no me n'és del guió, com vostè que tampoc veig que se n'és del seu ideari. És a dir, jo els he donat una explicació i una resposta que donava per sentat que no els anava a agradar. Però jo realment el que es dic és no se va impedir, que era la seva pregunta. Per què se va impedir? No se va impedir. I vostè me diu, se podia haver fet d'una altra manera i millor? Doncs mira, puc estar d'acord amb vostè de la mateixa manera que vostè està d'acord, senyora Mollà, que sí, és de veres que si ell tenia molt d'interès se podia haver canviat l'hora. Bueno, és de veres que comença més tard, és de veres que se va dir a les 5. Si tardava uns minuts més a baixar, a les 5 en punt, tot el món estava ahí preparat. És que vostès ho saben perfectament, igual que jo. Si tardava algun minut més en baixar el president, era un moment especialment delicat, com tots vostès comprendran, però els mitjans estaven citats a les 5 de la vesprada. I aquests minuts de més que poguera tardar en baixar, eren moments que se van produir, o sigui, situacions que es van produir en aquest moment. Però la convocatòria era a les 5 i a les 5 estava tot el món preparat, tots els periodistes preparats. I tornem a la mateixa idea. Vostès continuen dient que volíem amagar, però què volíem amagar? Què discurs de Rajoy, senyor Mollà? No volíem amagar res. Estaven ahí tots els mitjans de comunicació que volgueren estar. I el dret a la informació és que tingueren dret
a conèixer tot allò que estava passant i ho tingueren. Que en aquest moment no se va poder retransmetre en directe, perfecte, però tingueren dret a tota la informació i a tot allò que estava succeint en directe, estava absolutament tot gravat, tots els mitjans, doncs sí, res d'amagar i res de que ningú se n'isquera del guió, perquè si, com vostè diu, si hagués sigut del guió, haguera estat perfectament gravat per tots els mitjans de comunicació que estaven allí, absolutament per tots. Vull dir, és que vostè mateixa li lleva força al seu argument. Absolutament tots estaven allí en directe, gravant, prenent àudio, prenent nota, absolutament tots els mitjans de comunicació. Passara el que passara. I passar el que tenia que passar. El president va fer el discurs de la seva dimissió dient el que en aquest moment volia dir als valencians. Això és el que passa. I tot el món i tots els mitjans estaven allí, absolutament tots, i ho gravaren. Haguera passat el que haguera passat. Tots hagueren sigut presents, tots absolutament. Per tant, és el que li dic, res. Jo el que dia és, no n'hi havia intenció d'amagar i no n'hi havia intenció d'impedir, que és la seva pregunta. No, no n'hi havia intenció d'impedir i no se va impedir. Ara vostè diga, a la pròxima estiguen un poc més fenomenal, li accepte la reflexió, però la meva resposta a la seva pregunta, que en totes i per escrit és, se va impedir. No, no se va impedir. Aquesta és la meva resposta. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, senyora consellera, per la seva presència i per la informació que ha donat a aquesta comissió. Senyories, a efectes d'agenda, tinguen en compte que, sense perjuí de les competències que té la Junta de Síndics i el president de les Corts, la mesa de la comissió ha acordat fer una nova convocatòria en altres punts de votació PNLs per al proper dia 13 del mes següent. Per tant, al matí a les 10:30, sense perjuí de que sigui aprovat per la Junta de Síndics i convocat pel president de les Corts. Finalitzat l'ordre del dia, s'alça la sessió. Moltes gràcies a tots per la seva col·laboració.